Avui tornem a parlar dels símbols, de les banderes. Jo ja saben que en aquests casos sempre es dic companys i companyes del Partit Socialista, funcionaris, gent que ens està escoltant en casa, agafeu bé la cartera, perquè és un poc el que diuen al metro, no? Guarden sus objetos personales, no? Perquè quan el PP comença a parlar de banderes, sobirania nacional, ens porta una moció que no té cap sentit avui, alguna està entramant. Alguna està entramant, és veritat, jo ho dic així. Però jo avui, bueno, avui tindré un detall amb vostès per a que estiguen més tranquils i vull, efectivament, com ens demanen en la moció, fer, bueno, ondejar, no?, este símbol que vostès avui proclamen, veritat, per a que estiguen ben tranquils, senyor Mazón, veritat. Està al revés, bueno, senyor diu que està al revés, jo crec que està bé, no? Estan vostès tranquils, els agrada, ja estan més relaxats. El problema és que, clar, lo important no és esta bandera, senyor Mazón. Lo important no és esta bandera. Lo important no és esta bandera. Sap què és lo important? El que vostès amaguen quan ensenyen esta bandera, quan porten aquestes mocions. El que vostès amaguen porten tota la vida amagant. Què amaguen vostès darrere de la bandera? Ho mostrem, què amaguen de la bandera? Així ho tenen. Veuen que amaguen darrere de la bandera? Veuen que amaguen? A vostès es fa molta gràcia, veritat? Però el que és important no és ondejar una bandera, és fer polítiques que dignifiquen la vida de les persones. Veuen així el senyor Eduardo Zaplana, vostè li sona, no, senyor Mazón? Vostè va formar part del seu govern, se'n recorda, no? Se'n recorda, veritat? Doncs pues clar, este senyor resulta que si li demanen 19 anys de presó a este senyor, 19 anys, per haver provocat un frau en les ITV d'uns 20 milions d'euros. Continuen riguent-se, senyors del Partit Popular. 20 milions d'euros. Saben què passava, senyor Mazón, quan vostè estava en el govern? Que hem pagat durant 15 anys les ITVs més cares de tota Espanya. De tota Espanya. Esta és la seva bandera, senyor Mazón. La bandera dels zaplanistes. El pufo del senyor Zaplana, pel qual li demanen 20 anys de presó. I pel qual hem hagut d'estar pagant 15 anys les ITVs més cares. Saps què ha fet este govern del Botànic? Ha tornat a fer públiques les ITVs i tornem a pagar menys per la ITV. Esta és la bandera. Esta és la bandera que defensem. Però hi ha més gent, veu? Hi ha Maria José Català, li sona, eh? És la seva candidata a l'alcaldia de València. Pel matí, on deixa la bandera i porta esta moció al plenari de València. Però què fa per la vesprada? Per la vesprada, fa una Universitat Internacional de València que costa 34 milions d'euros i la ven a una empresa privada per 4 milions d'euros, en un pufo de 30 milions d'euros que paga la ciutadania. I sap què passa després? Que entra a cobrar d'aquesta empresa privada. Ja no riu tant vostè, veritat? Ja no li fa tanta gràcia. Esta és la seva bandera! Esta és la seva bandera, perquè per davant vostès ens venen d'esta manera. Però per darrere, el que representen... és el pufo de la Universitat Internacional de València. És el que representen. És el que representen. I sap què ha fet el Botànic? El Botànic ha dut les beques universitàries a les més altes de tota Espanya. I aquesta és la diferència entre les seues banderes, senyors del Partit Popular, i les nostres banderes. I després podria parlar-li jo a vostè del senyor Blasco i del que va fer amb la sanitat pública o amb les beques, de la senyora Milagrosa Martínez. Mire vostè. La senyora Milagrosa Martínez, no caben les fotos en esta bandera, en la seua bandera, en la part B de la seua bandera, no caben les fotos. I també puc posar la seua foto, senyor Mazón. Sí, la té així. S'ha vist, no, vostè? S'ha vist. I puc parlar-li de moltes coses, de molts sumaris on vostè apareix, però li vaig a recordar un, que és un dels que a mi més em sorprèn i em pareix un dels actes més poc ètics que s'han dut a terme en la província d'Alacant, i és el cas IFA. I és el sopar que vostè va organitzar per a 3.000 militants a costa de la ciutadania en el recinte ferial. Sí, és aquest cas. I sap què han fet el govern del Botànic? Quan vam entrar a governar, descobrir-lo. Ja havia prescrit, però vostès estan tornant els diners. Saben què passa? Que per davant vostès ens porten mocions per ondejar la bandera, però per darrere, ens prenen el pèl. De res serveix els símbols nacionals si no van acompanyat de polítiques que ajuden les persones. I vostès no representen aquesta bandera ni ninguna bandera positiva per a les persones. Per tant, jo els dic que deixen de parlar tant de banderes i que es dediquen a dignificar la política valenciana. I molt probablement dignificar la política valenciana, senyor Mazón, és que vostè se'n vagi de les institucions pel que representa i pel que vostè va fer
en les èpoques dels governs del senyor de Camps i del senyor Zaplana i del senyor José Joaquín Ripoll. Perquè al final, saben què, senyors de la dreta d'Alacant? Que molta bandera i molt poca vergonya. Lleve usted cuidado con la inviolabilidad de la bandera española para sus juegos. Puede hacer usted los juegos que quiera. Puede usted evitar hablar de esto, que todo ha sido para evitar hablar de esto como habitualmente hace. Pero lleve usted cuidado porque la bandera es inviolable. Algunos la respetamos y no la aprovechamos para hacer prestidigitación, ni juegos, ni trucos, ni evasivas. Jamás con la bandera. Jamás.